xiquetes, com esteu? Bé, jo també hi estic molt content de poder estar-hi amb vosaltres per poder-vos portar una sèrie de jocs per a que practiqueu, per a que jugueu en classe, per a que jugueu en casa, per a que pugueu compartir-lo amb els vostres amiguets, amb els vostres companys, i també, per què no, per a compartir-ho amb la profe o el profe que teniu. Són jocs de poesia. Sí, no em mireu així. La poesia és una forma de jugar amb les paraules, per a que pugueu aprendre cada dia, i així que cada dia sapigueu una miqueta més de la nostra llengua, dels nostres autors, i que així també pugueu fer les vostres cosetes. I tot això ho farem en companyia del nostre amiguet Evarist. Evarist, saluda! Hola, xiquets, com esteu? L'Evarist vos saluda i vos portarà també molta poesia. Així és que anem a començar ja, no? No teniu ganes? Doncs vinga, fem una cosa. Alceu-vos. Tu també, que t'estic veient, que estàs ahí fent el remoló. Vinga, alceu-vos que anem a començar a jugar amb les paraules. Anem a fer jocs de poesia. Hola, xiquets. Anem a fer ara un primer joc. Vos apetís? Vinga, anem allà. Sabeu vosaltres que endevinalles i poesia van molt nugadetes de la mà, van agafadetes? Doncs això. Nosaltres anem a fer una endevinalla a partir d'un poema. Mireu, si jo vos dic que és marró i pelut per fora, groguet i brillant per dins, i que és més petit que un meló però més gran que un raïm, vosaltres sabreu dir això què és? Doncs clar, és un kiwi. Doncs per aquest joc anem a fer-lo amb una baralla de cartes. I amb aquestes cartes que ara vos regalarà i vos donarà la profe o el profe, el que heu de fer és agafar la vostra carta, mirar-la ben mirada, quedar-vos amb ella i després, a partir d'ahí, imaginar-vos i dir una endevinalla per a que els vostres companys i companyes ho puguen endevinar. Per exemple, tenim aquesta carta. Mireu, quina endevinalla podríem fer? Per exemple, els veïns s'enfaden amb mi perquè sempre cante de bon dematí. Això què seria? Doncs, què seria això, Evaristo? El gall, evidentment que seria el gall. Doncs ara agafeu una carta de la baralla que vos van a donar, perquè en la baralla teniu animals, teniu electrodomèstics, teniu jocs, teniu fins i tot arbres i plantes. Agafeu-ne una. Vinga, tinc una per a tu, una per a tu, també per a tu. Vinga, dos no, val una, dos no. Aleshores, agafeu-la, mireu-la i penseu, imagineu i digueu.